motiu també es pot explicar de punt. S'han fet altres tractats, com per exemple l'ALCA, que es va fer a Amèrica del Sud, que bàsicament el que volia era eliminar les barreres, el que ho coneixem com els arancels. També s'ha intentat fer l'AMI, que és l'acord multilateral d'inversions, que es va fer, intentar aprovar en l'any 98, però per les protestes de la gent i de la congregació de l'esquerra, doncs no va ser possible. Bàsicament, l'objectiu de l'AMI també era això, no? El tema de protegir les inversions de les multinacionals, etc. De nosaltres depèn si el TTIP, de l'esquerra i de com ens organitzem, doncs s'aprova o el podem aturar, igual que s'han aturat altres. Li passo la paraula a Toni i no res, quan acabi la seva intervenció podem fer alguna pregunta o debatre allò. Aquesta setmana s'ha presentat a València la campanya unitària contra el TTIP. Al final signaren unes 80 organitzacions i entitats. I aquesta setmana també s'ha arribat ja a 1.500.000 signatures a nivell europeu en contra del TTIP, quan encara el TTIP és una cosa molt desconeguda. En aquests moments, una de les coses que estem fent les organitzacions, les entitats, els col·lectius i les persones que estem contra el TTIP és fer això que estem fent així. Diu, sí, hi ha una guerra de classes, però l'estem guanyant els rics. Clar, no ho diu qualsevol persona, el diu la tercera fortuna més important que hi ha al planeta. I solament si entenem tot el que està passant, no ara en el TTP, sinó que ha passat a través dels anys, com una veritable guerra de classes i com una ofensiva del capital contra els interessos dels pobles en el seu conjunt i de les classes més desfavorides i gèneres més desfavorides, etc., es pot entendre en tota la integritat el que és això. És a dir, no és un problema d'interpretació d'un article determinat, és un problema de voluntat política. Per això es van posar tan neguitosos tots els mercats quan en Alex Tsipras, el nou primer ministre grec, va dir que l'actual majoria parlamentària a Grècia no aprovaria el TTIP, perquè en l'actual dimensió de la negociació, el TTIP s'està negociant com si fos una cosa que es diu un acord de semiservei, en el sentit que ha de passar per l'aprovació necessària almenys de tots els parlaments, de tots els estats que han de participar en la negociació. Simplement que un estat, un parlament, es negui a signar-lo, el TTP no entraria en vigor. Per això, l'ofensiva tan immensa que estan suportant. Això vol dir que si un estat es nega, o dos o tres, es nega, l'ofensiva del capital s'aturarà? No, buscaran un altre mecanisme. Però, d'entrada, aquest mecanisme del TTP estaria aturat en les decisions. Per una banda, a nivell mundial, aproximadament són 7.000 milions de persones que estem, diguem, organitzats en aproximadament 200 estats, més o menys. Dins d'aquests 200 estats n'hi ha tres blocs de poder, que són els Estats Units, la Unió Europea i Japó. Són els grans països. Més enllà d'això, està Austràlia, està Nova Zelanda, però bàsicament com a poder està això. Normalment, aquests països poderosos es constitueixen en una cosa que es diu el chevin, i de tant en tant haveu escoltat en les notícies de la televisió, de la ràdio, la premsa, el chevin, es reuneixen per a tractar temes. D'un temps ençà n'hi ha problemes en aquests chevin, perquè han aparegut països que tenen interessos diferents, diversos i contradictoris en altres. I és l'emergència de Xina, l'emergència de l'Índia, de Sud-àfrica, de Brasil, de Rússia, que tenen interessos diferents als que tenen històricament Estats Units, Alemanya, França, Japó, etc. Per això n'hi ha un nucli més reduït encara de països que es reuneixen habitualment cada 6 mesos, que és el G7.
fins fa poc era el CHE-8, però com que Rússia està negant-se a aplicar els mateixos criteris que imposa el grup, l'han expulsat i aleshores són les 7 potències més importants del capitalisme. Però dins, fins i tot dins d'aquest grup, de 7 països, de les potències més importants, n'hi ha una que destaca per damunt de totes les la resta, que són els Estats Units, i destaca per potencial econòmic, però destaca sobretot per l'immens potencial militar que té arreu. La primera vegada que jo vaig anar a París, vaig anar i vaig quedar bocabadall de veure-lo. Però n'hi havia alguna cosa que em sonava, i n'hi ha una obra de Marx que es diu La guerra civil a França, que al llegir-la Marx explica, està intentant orientar al comitè que estava dirigint la Comuna de París. Faig un parèntesis, saber què és la Comuna de París? Va ser la primera vegada que un poble va ocupar el poder, per primera vegada en la història, i van ocupar el poder a tota França, però en diversos municipis, però sobretot on va guanyar la revolució va ser a París, i en París s'aguantaren 60 dies. La monarquia va fugir a Versalles, l'exèrcit estava derrotat, tot això. Va ser la primera vegada que el poble va guanyar. No? Doncs, llegint la guerra civil a França de Marx, com descriu, Marx l'estava dient als revolucionaris, al comitè, a Blanc i companyia, que havien de protegir el franc nord, perquè per allà entraria la reacció, les tropes i l'exèrcit a massacrar, i que tenien que fer barricades i organitzar i tot això. Quan jo estava allí, tal, vaig tenir una altra oportunitat d'anar i aleshores me vaig assabentar millor. Sí, i l'església està començada a construir el 1873, és a dir, 2 anys després de la Comuna de París, i la van acabar en 2 anys, en 1875. Formalment, és un monument a les víctimes de la guerra franco-prussiana, però en la realitat és un homenatge a l'assassinat de més de 50.000 persones en París, en el París revolucionari, i més de 40.000 deportats i deportades que enviaren a Nova Caledònia i a altres llocs. És a dir, la burgesia i l'oligarquia parisina, francesa, la seva venjança de que el poble s'haurà atrevit a ocupar el poder, i ahir anem i ens fem fotografies i és un lloc molt bonic. Per què conté tot això? Pues perquè vegem que el que està passant ara no és sinó un grau més. I evidentment ha hagut molts d'aixòs, no vos cansaré. No ha hagut cap dret que ens hagin dit generosament, ahí tenim, mai. I per tant, cal mesurar sempre ben bé la correlació de forces entre els pobles i aquells que manen, per a saber en quina etapa d'aquesta història, que no s'acaba, estem. I ahir veiem com, mentre nosaltres intentem guanyar drets una vegada i una altra, poquet a poquet, amb més consciència, la reacció, els governs intenten llevar-nos el que ja hem aconseguit en una altra etapa. No? Esto és com una piràmide invertida. No? Per una banda tenim 7.000 milions de persones i anem baixant en l'escala de poder, resulta que al final és un grup de megaempreses del capital financer, de banques, empreses financeres, assegurances, etc., molt poquins, en contra dels interessos de 7.000 milions de persones.